Esta terra és la meua terra. 5 segles espera renascut vencedor de la mort. Encadenada està, però estes mans a sarpaes trencaran les cadenes. Avui la vida ens disposa com a germans i esclaten les nostres venes. Torrencials venim, terra meua, per a netejar la front de pedra. Avui reconquistarem l'alegria, te farem lliure i forta. Ajuda'm, Senyor, el teu nom invoque per a dur avant esta missió que tinc ara. Fes que em puga convèncer a poc a la força invasora. Però si bojos no escolten les meves raons, votarem com a ferits i valents. Ave el castell, en nom de Déu i del rei. De qui és eixa crida? D'un cavaller cristià que du la mà al cor i no les passa. Assisti. En nom de Jesucrist, vaig i vinc de dignatari, senyor i brau guerrer. El món el vostre valor ha reconegut. No puc dir que sóc el primer. Vosaltres, plens de glòria, el món haveu conquistat i reposant en vostre esplendor heu desbordat amb el xicoteta la història. Però el meu poble vençut va veure arruïnats els seus llars. Vareu arrasar els seus llars, vareu profanar els seus altars i varen tindre que sentir-se perseguits. Varen fugir, abandonaren les seues terres i no varen trobar altra millor i segueixen tirant-li flors a aquelles que pergueren en les teues guerres. Vegeu que el meu poble ha vingut a demanar el que és seu. És la raó que jo argumente per a demanar-vos el que vos demanen. Que esta terra, que ara crideu cariambra, vos la torneu, vos demane. Després d'escoltar la teua xerrada aduladora, tan ben portada en mesura, em sorprèn eixa bogeria tan pretensiosa i lleugera. D'esta blanca fortalesa i este niu o colomer, som avui el que mai han segut de tanta cura i bellesa. Esta terra és ja tan mora, amb 5 segles de besos, que el mineral dels ossos, la meua raça ho atresora. Mira que la meua gent codiciosa l'aventura espera. Dintre llac i no provoques a la fiera. M'amenaceu? Vos advertís, el camp no te portes i els seues entranyes següentes no cabrà tant de mort. Rebutja't les seues pretensions, ambaixador altiu. Tinc un exèrcit feroç amb múltiples legions. El meu rei en Jaume ve rendint raere vila tras de vila i fa més gran a València mentre es lluita i damunt s'entreté. S'està omplint de glòria, ventejant d'infidels Espanya i s'inclouen els llorers de tanta i tanta victòria. No n'hi haurà qui li posa fre al seu avanç irresistible i farà un gran regne sense el llum o sarraí. Per tanta afronta previst i així la seva fe eusresquita coronar cada mesquita amb la creu de Jesucrist. No sé com no m'enfades, oblint la teua condició. Serà perquè la raó convertir les espases. M'enganyes amb el que contes d'eixe rei conquistador. Pues hi ha un camp on llaurar totes les afronts. Ara mateix a Sant Ribarlora, propícia la fortuna, tornarà fins al seu bressol la mitja lluna invasora. Rodaran els vostres caps, abans d'això als nostres peus. Ja estàs nerviós.
mal comences per a morir. El meu rei espera i si jo encalle podrà sentir que hasta el seu cavall relinxa i desespera. Ja no pot més. I antes que estretís el círcol, vostres vides vos ofereix si tu i els teus se n'aneu. Serà si ho consentim. Serà en pau o en guerra. L'Albufera serà testig d'honor de que quan hi ha valor val més un soldat que 1000 qualsevol. Ja podeu, ambaixador, donar fi a la vostra ambaixada. No vos ha servit de res vindre amb tanta rencor. També esta terra és la nostra i per ella lluitarem. Si cal morir, morirem abans de morir que siga vostra. Que res val la vida quan es perd l'honor. 1000 vegades fora millor perdre-la per una ferida. Digueu-li al rei que l'espere, que accepta el seu desafiament, que el seu exèrcit i el meu demostren que és primer. Ni ens importa lluitar, ni ens importa morir. Ambaixador, podeu anar i a la vostra guerra anunciar. Jo cridé ja, guerra, guerra! Per Déu, per el rei, a conquistar Catarroja. Avant, València aixafra la terra. I vençut. Que estranya ferida que m'ha ferit i no vull. Que crueltat la de la ser que em va submergir en la pena. Que al·lucinant rusc s'ha encruelit en la meva sort, que arrebatant-me la mort a la vida em condemna. A on aniré amb les meues os, coloms desniuades, com a veles derrocades de derrotats navis? Què faran sense llit els meus rius d'enamorades riberes? A què ignorades praderes portaré estes aigües meues fins a quines fosques badies de mars sense primaveres? Alà, per què has consentit que quan érem feliços m'arrencaren les arrels de les nostres ferides? I avui, esta creu ens desterra i ens nega els seus favors. Per a què hem de viure si ens roba el nostre alè? Deixeu-nos ser com el vent, que així volguera morir. Oh, que alegria sentir d'esta terra el dolç pes, que ens salvara el seu est de la impietat partir. Perquè ha de ser una guerra o una batalla perduda, amb les seues lleis ens impedisca ser terra de la nostra terra. Sang guiada de la meua sang, quasi. Tota la meua sang soterrada, que la que portes dins, avui s'avergonyeix de mi. Per això, sent que van, a la meua pena encadenada, tots els meus avantpassats. Majestat,
No he de negar que vos dona el que més volia. No dissimule la meva mania que un home pot plorar. Prendau les taus que vos donen del castell de Cariambra. Sapiau que des d'este instant apenes la meva empresó. Que rendir-vos la meva ciutat a la Fortalea Unida vos deixi la meva ànima partida entre l'una i l'altra meitat. El meu cor ha perdut un clar jardí de sol, tan lluminós que sol, que ni té igual ni ho ha hagut. Temple de l'alba, fanal de llum de l'albufera, que va néixer la meva vida i mai tornaré a veure. Llum de llum, cel i mar, perla del riu Túria. Si no he de tornar a veure't, quan l'enyoraré? Només vaig tindre un cor i amb el meu amor se'l doní i amb pesar em deixa així, en voluntària presó. Si l'utilitzeu de tro, només vos prego que li digueu que vençut em pireu, però que no l'abandone. Pot ser la vostra raó, siga germana de la meva. La mateixa raó que un dia va desarrelar la meva nació. Varen ser 5 segles d'amor en aprimorades labors. 5 segles de dolor alimentant el rencor. Varen ser en nobles intencions. No pot una imposició perseguir fins vells. Encara que poguera oblidar el que el meu poble ha patit, renunciaria a l'oblit, incapaç de perdonar. Soc d'una raça gloriosa, que davant ningú es doblega, i a l'enemic arriba a combat i valent a cosa. La teua presència m'encona i algo en el meu pit em fustiga. I m'exigeix una veu castiga i l'altra em diu perdona. I jo en realitat no sé a què impulso obeir. Aneu, que no m'ho vull veure. Vos brinde la llibertat. De què em pot servir la llibertat quan al mateix temps m'arrebateu la meua sabor de vida?